La dona d'un mariner tenia castanyes a la falda i mastegava. Sense cap altre decorat que la imaginació i l'enlluernament del públic, en el teatre dels déus, un únic soldat pot ser una batalla i un gest una tempestat. Poques vegades l'art i la realitat han copulat amb tanta passió com sota la lluna de la reina Elisabet i l'escenari dels seus còmics. Entre d'altres somnis, els de l'amor i els de la flama fascinadora del desig, Big Will els dedica una especial atenció, tant en les tragèdies com en les comèdies. Perquè crec que Shakespeare sentia també el món com un somni, per un somni sense sentit, on la vida traça una i altra vegada cercles similars, i en aquest rodar i rodar sempre és més fàcil l'error que l'encert, el mal que el bé, l'horror que la felicitat. Big Will fa una gran festa aquesta nit. Vol divertir-se i divertir-nos i expulsa de la creació l'estricte imperi de l'ordre. Jo volia simplement eliminar l'harmonia entre Otelo i Desdèmona. Si la tragèdia esclata és només conseqüència del temperament d'Otelo i la seva tendència dramàtica al desequilibri. El personatge tràgic és Otelo. Salut, Macbeth, a tu, senyor de Glamis! Salut, Macbeth, a tu, senyor de Caldor! Salut, Macbeth, que arribaràs a rei! Quan mor la majestat no mor sola. Engoleix com un remolí el que té a prop. Ens devorarà a tots. I fins jo mateix acabaré convertit en un assassí. Però és o no és Hamlet el vell desastre d'Orestes amb Brastíada? Lear s'ha de veure com un conte que s'obre com el començament de molts altres contes. Hi havia una vegada un rei i es tanca amb la contemplació d'un paisatge escombrat per la mort. Tragèdia còsmica atemporal, el nihilisme moral absolut, el dolor humà obert en canal. Si us hem ofès nosaltres, vanes ombres, només us cal pensar que heu fet un son i tot s'haurà acabat sense importància. L'espectacle que heu vist i aquesta feble ficció que no té més pèls que un sol, estic segur que no ho condemnareu. I ara vostre perdó farà esmenar-nos. Feu-nos uns bons aplaudiments i tots cap a casa ben contents.